Ser amic del país és ser amic de Barcelona, és ser amic de Barcelona és ser amic del país, i aquesta entitat, repassant la seva història, té una arrel, té una inspiració, té un motiu fundacional que van ser les idees de la il·lustració, la raó i el coneixement. Per la Societat Econòmica Barcelonesa Amics del País, aquest és un acte que cada any justifica una mica la nostra existència. I el vostre talent, el que us demanem que apliqueu, és una garantia de llibertat. Avui fa 10 anys que donem aquestes beques. Portem 169 becaris. 169 becaris. Perdoneu-me el prosaic. Més de 700.000 euros hem donat per ajudar a la formació de la nostra gent. La meva visió és que, sigueu on sigueu, representeu d'on veniu i representeu l'excel·lència d'on veniu. I allà on esteu, busqueu el lloc on podeu tenir la major influència en el món. Volem guanyar la innovació de futur. I l'únic que us dic que podem canviar en aquest entorn d'innovació sou vosaltres mateixos. Vosaltres sou aquesta innovació de futur. Tenim la capacitat de crear aquest futur millor per tothom. Moltes gràcies.